Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltes gràcies per rebre'ns així en el seu despatx i bon any. Moltes gràcies, benvinguts i molt bon any per a tots vosaltres. Com ha passat el cap d'any? Amb els amics, fonamentalment. I jo crec que és temps també de compartir el Nadal i de celebrar les expectatives i les coses viscudes. I en això he dedicat tot el temps del cap d'any. Vostè és molt de celebrar esta nit? Vull dir, organitzen molt de sarau? Més que cap d'any, sóc de celebrar el Nadal. M'agrada molt el Nadal, és un temps de retrobada, veus a persones a les que no has vist al llarg de l'any, comparteixes en família, que tampoc l'any t'he deixat molt de temps per a poder disfrutar en família. Baixa l'agenda, encara que els dies anteriors a Nadal són de molta activitat institucional i de molta agenda, però celebre el Nadal, celebre molt intensament el Nadal i aprofita el cap d'any com un dia més, un poc, sí cap més especial, però més que el cap d'any m'alegra i m'agrada celebrar el Nadal. I el cap d'any en casa o al carrer? El cap d'any en el carrer sempre. Aprofitem per a dinar, som més del dinar, això de passar les vesprades que s'està posant ara de moda en els meus amics ja fa anys que ho practiquem. Enguany ho hem combinat també amb el sopar, perquè celebrar l'entrada de l'any en el moment exacte crec que és idoni. Però així com el Nadal és un temps més de recollir-te, d'estar a casa, el cap d'any sempre el passem fora. I des que tracta de seguir les campanades ahí en directe, de prendre el raïm o mandarina, per cert? No, jo raïm. La mandarina m'encanta, però no per a aquest moment, perquè és un moment prou ràpid i m'atabale. Però sí que no soc especialment de rites, no m'agraden els rituals, ni soc especialment supersticiós, però sí que comparteix les campanades amb el costum que sol haver de celebrar-les menjant raïm i en el punt exacte de les 12 de la nit. En quina televisió ho seguís? Doncs enguany per la ràdio, perquè estàvem fora, estàvem sopant a un restaurant de la platja, igual que havíem també dinat a un restaurant de Gandia, i el que hi havia en aquell moment era la ràdio. Com si haguera sigut una cassola, tinc igual. Aquesta entrevista és per a parlar del 24, però evidentment quan tenim ahir el 23, quina nota li posa de 0 a 10 al 23? Soc poc de posar notes, perquè me conforme poc amb les coses que faig. Crec que no sols podem fer moltes més coses, sinó que me fixe en aquelles que podem fer encara millor. Així és que això de les notes no m'agrada, preferís que me les posen els ciutadans i sobretot que me les posen pensant en el conjunt de la legislatura per a que d'ací 4 anys la revàlida la puguem passar amb una nota precisa i exacta. Jo agraïsc infinitament la confiança que me van donar els ciutadans, suposo que això ja és avaluar una gestió i el que he promès és obrir la millor etapa de la ciutat amb una gran transformació en positiu de Gandia i amb un sentit d'abans. El que vull és que la nota se posi pensant en que Gandia ha d'avançar més que mai, o almenys més que en les anteriors legislatures de l'etapa democràtica. El 23 ha sigut un any de molts factors externs a la gestió municipal, crisis internacionals, les eleccions. El 24 serà més fàcil? No ho sé, però el que sí que puc prometre als ciutadans i ciutadanes de Gandia és que vinguin com vinguin les coses, estarem preparats per a gestionar-les, per a superar-les, i els puc anticipar també que vinguin com vinguin les coses, tindran un ajuntament preparat per a invertir en l'economia de la ciutat i per a invertir en les famílies i en els projectes de vida. De moment, el que sí que porta el 24, a diferència del 23 i dels anys anteriors, és que a Gandia governa un partit i en institucions que són molt importants per a una gestió municipal, com pugui ser una diputació o una generalitat, el color del partit és diferent. Bé, el que importa és que pensem en el més important, que és en la ciutat, abans de qualsevol altra sigla, o de qualsevol color polític, el que posem per davant, o el que hauríem de posar per davant, sense oblidar-ho mai, són els interessos de la nostra ciutat, el que preocupa als nostres ciutadans, les prioritats de Gandia i les prioritats de les persones que en ella viuen. I això està per damunt de qui governa cada administració. Jo he acordat amb la Generalitat del color contrari, he acordat amb la Generalitat i el Govern d'Espanya del meu partit, i m'he enfrontat també a administracions governades pel meu partit, perquè prioritzo Gandia per davant de qualsevol altra circumstància. I a més ho faig en un to moderat, en una manera de governar on no m'agrada massa el lío, ni la gresca, ni la baralla, i crec que això ajuda a poder entendre'ns. Soc una persona fàcil per a entendre'n i crec que a l'enfrontament sempre podem arribar, però és evitable arribar fins ahir i crec que hem de posar tots els mitjans perquè no hi hagi mai confrontació. En una visita oficial del president Mazón a Gandia vam veure
gran cordialitat entre l'alcalde de Gandia i el president de la Generalitat, però és cert que en aquest moment encara no coneixíem el projecte de pressupostos, ara ja sabem els pressupostos de la Generalitat. Veu aquesta cordialitat encara entre Gandia i Generalitat? La cordialitat s'ha de mantenir sempre. A mi els pressupostos m'haurien agradat si invertiren més del que ho fan en la ciutat de Gandia, si pensaren un poquet més del que ho fan en la ciutat de Gandia. Hi ha quantitats molt menudes per a projectes molt grans, i això vol dir que anem a avançar més lentament del que a mi m'agradaria, i hi ha compromisos que no estan, però la meva obligació és que a partir de les pròximes anualitats puguen estar. És de veres que nosaltres tenim 105 milions d'euros en marxa en inversions públiques, la majoria de fons europeus, també de fons del govern de l'Estat, alguns de fons autonòmics, i per suposat aquesta partida d'inversions, que encara que hi ha una part molt important per a tornar deute enguany, fem compatible a pulmó en el pressupost municipal, o bé en projectes propis, o bé complementant el que ens donen els altres fons d'altres administracions. Però és de veres que m'agradaria més ambició en els pressupostos de la Generalitat. Tinc pendent algunes cites estos dies amb consellers per veure si podem retocar alguna cosa o si podem arrencar compromisos d'anualitats que reforcen el que jo crec que no ha eixit ben parat d'aquests pressupostos primers. Per exemple, per concretar, quins projectes a 2 de gener de 2024 són ara més complicats dur a terme així en Gandia que ho eren, no sé, en setembre, per exemple? Això ho haurà de dir la Generalitat Valenciana. Jo faria una aposta molt més gran per infraestructures sociosanitàries, entre altres coses perquè estem sent capaços d'aconseguir moltes inversions privades en infraestructures sociosanitàries, 2 residències, una ja en marxa i una altra prevista. No descartem una tercera en Sancho Llop. Hi ha també una inversió pública arrencada del govern anterior, aconseguida amb el govern anterior del Botànic, que és aquest centre de dia de diversitat funcional, que va servir per a posar en marxa aquest sector estratègic de Sancho Llop. Les obres comencen enguany i ahir va un potent punt d'atracció, un potent clúster d'empreses del sector sociosanitari, que a més tenen llocs de treball d'alt valor afegit, i a mi m'agradaria que en aquest punt tractor que van a ser les obres de Sancho Llop hi haguera infraestructures sociosanitàries. I m'agradaria també major avanç en infraestructures de connexions, perquè en això ens va la competitivitat d'esta terra i la competitivitat futura de les nostres empreses. Jo crec que la CV60 podria anar més ràpid, o el tramvia Adenia podria anar més ràpid del que va en aquesta consignació que s'ha ficat per als pressupostos d'este 2024. És el que anava a dir-li, vostè parlava en condicional, podria, però la realitat és que segons el projecte de pressupostos, estos assumptes seran de difícil solució ara mateix, perquè evidentment un ajuntament com el de Gandia no pot fer front a aquests projectes. És evident, nosaltres necessitem de les aliances de totes les administracions. Estem treballant en aquest protocol d'infraestructures que va a unir a les 2 administracions que tenen competències en infraestructures, que són el Ministeri de Transports i la Generalitat Valenciana, en les prioritats de Gandia. Ja, crec que ja hem de superar aquest temps de dispersió d'expedients en funció del govern de cada moment o del funcionari de cada circumstància o de cada legislatura, i hem d'anar a traçar les prioritats, els compromisos i el cronograma de cada administració en un document per escrit que ens vincule a tots, també a l'Ajuntament. Nosaltres ahir també tenim deures que complementen a les inversions que ens puguen arribar per a ser més competitius en infraestructures. Jo crec que aquesta legislatura, ja puc anticipar que en aquesta legislatura anem a avançar decisivament en algunes infraestructures molt de temps parades i molt de temps promeses. Però és de veres que consignant el que estem consignant en els pressupostos de la Generalitat, tardaríem molts anys en veure executades algunes de les infraestructures que necessitem. I jo crec que aquest nivell de prioritat s'ha de traçar en el document que més vincula. Ara que anem a presentar els pressupostos de l'Ajuntament, tots els pressupostos vinculen el compromís de cada administració i determinen com se compromet cada un en el seu territori, i això és el que m'agradaria veure de la Generalitat. Respecte a la Diputació de València, ara que també hem conegut el pla d'inversions, alguna cosa a dir? Bueno, estem a punt de signar el conveni de la carretera del Molí. Sabeu que anem a fer aquesta nova carretera, la prolongació de la Nazaret Oliva, al seu pas pel Molí de Santa Maria, que va solucionar un problema de trànsit per al Grau i que va millorar tot l'accés a la zona marítima, tant al Grau com a la platja. És una inversió de la Diputació important, i nosaltres anem a signar el conveni de manera imminent. Tinc la reunió en els propers dies amb la diputada de Carreteres per a fer nosaltres les expropiacions. Ja s'ha acceptat el nostre projecte tècnic, que també hem fet des de l'Ajuntament, i ara anem a executar-lo en els primers mesos d'enguany. I tenim en cartera moltes inversions de la Diputació de València, a banda de les ja compromeses. Ahí està aquesta coaportació a les obres de restauració del campanar de la Col·legiata, o alguns projectes immediats que en cartera li hem presentat a la Diputació. Per exemple, el primer tram de la carretera de Marxuquera, el que no se va executar fa uns anys, jo crec que això l'hauríem d'abordar en aquesta legislatura. Hi ha alguns compromisos pendents que crec que són necessaris per a ajudar-nos amb els fons de cooperació, que a més ens serveixen com a injecció allà on l'Ajuntament
de fons propis o amb fons propis no pot arribar. Sí, però tornem al mateix. La intenció de l'Ajuntament de Gandia va en la línia del que de moment està expressant la Diputació de València en aquests projectes? Bueno, no estem descontents amb les inversions. Nosaltres tenim una circumstància especial, no som un municipi que entrem en els fons, diguem-ne, ordinaris de finançament, som una gran ciutat i tenim uns mecanismes distints de finançament, però jo he trobat, a banda de cordialitat, també voluntat de moment del president en les reunions que he celebrat. De totes maneres, això de l'exigència té caràcter permanent. A mi m'agrada demanar molt, m'agrada reivindicar molt, fer primer jo els deures perquè ningú me pugui retraure res, però demanar on calga. I quan no crega que les coses s'estiguen fent bé, no sols ho diré, sinó que agafaré el telèfon i cridaré als presidents de la Diputació i de la Generalitat per a fer-ho saber, perquè això és el meu caràcter i és el que crec que necessita aquesta ciutat, que permanentment estiguem pensant en què se necessita i en quants diners pot executar-se aquest compromís. Vostè ha dit moltes vegades que aquesta ha de ser la legislatura de les inversions. El context ajuda per a que siga la legislatura de les inversions en aquesta situació que abans descrivíem? De les oportunitats i de les inversions, de les dues coses. I, a més, en un context econòmic que els ciutadans no han notat. El més important és que nosaltres estem en uns nivells de compliment de l'ordre econòmic de l'Ajuntament més que escrupolosos. Anem a tornar enguany, a banda de les amortitzacions anticipades voluntàries que hem fet quan no estàvem obligats a fer-ho, perquè el bony de tornar el deute no fora tan elevat en els següents exercicis, jo crec que en un nivell de compliment molt alt, i això ho estem fent compatible amb seguir invertint en la ciutat. Vull dir que els ciutadans no sols no estan notant que el seu ajuntament està tornant molt més deute per a seguir posant-se en hora i seguir fent els deures, sinó que l'Ajuntament està sentant les bases perquè Gandia avance com no s'ha vist mai, o almenys en els últims anys de les últimes legislatures d'esta etapa democràtica. Per què estem fent-ho? Primer, perquè el marc global convida a pensar en una ciutat que fa possibles les inversions, que les agilitza, que dona seguretat jurídica i certesa a aquestes inversions, que pensa en unes inversions en retorn econòmic per a fer possibles els projectes de vida dels seus ciutadans i, a més, ha creat un sistema de confiança on se garanteixen arribada de fons públics per valor de més de 105 milions d'euros que van pràcticament a transformar aquesta ciutat. Jo sé que els temps són difícils, que hem superat conjuntures molt complicades, un incendi, una pandèmia, una guerra, una pujada de preus públics amb el que això està afectant, una pujada de preus amb tot el que això està afectant a les famílies, però la nostra obligació és que vinguin com vinguin les coses, siguem capaços no sols d'afrontar-les, sinó de superar-les i de garantir que s'obriga una bona etapa per a Gandia. I jo crec que, a més, condicionant, sí, estava a ser, o estem obligats a que així siga una legislatura fructífera. Avui s'ha presentat, de fet, el projecte de pressupostos del govern municipal. És el que volia o el que ha pogut? Una mescla de les dues coses. Sabeu que tenim un marge limitant en el pla d'ajust. Estem en converses amb el Ministeri perquè sabeu que som dels ajuntaments en una situació més complicada, el que millor està avançant. Ja hem eixit de la zona de perill fa molt de temps i ara estem en una zona més que templada. De fet, el Ministeri ens posa d'exemple, però jo sempre li dic al Ministeri el mateix. No me fiques molt d'exemple. A banda de ficar-me d'exemple, dona'm mesures que me permeten seguir invertint en un major marge en la ciutat. És de veres que el govern ha estat en funcions fins a fa unes poques setmanes i em van demanar que passara el període de funcions perquè el Ministeri d'Hisenda poguera prendre decisions d'una manera molt més efectiva, i en les pròximes setmanes aprofitaré les meves visites a Madrid per a tornar a que el Ministeri veja les propostes que li hem passat des de l'Ajuntament de Gandia, que és una tornada de deute més progressiva que faci possible seguir complint amb tots els paràmetres, no sols en aquest paràmetre de deute, perquè els ciutadans se facin una idea. En aquests últims anys hem reduït quasi el 30% del deute total, si tenim en compte que el màxim legal d'endeutament permès per a cada ajuntament és del 110% dels seus ingressos corrents, i a partir d'ahí ja hem posat en hora no sols aquest paràmetre del deute, ja estem més estabilitzats, sinó el període mitjà de pagament a proveedors, la estabilitat pressupostària, el remanent de tresoreria que està sent positiu en més de 20 milions d'euros cada any. Jo crec que són dades econòmiques més que aclaridores i més que suficients per a donar un pas més. I jo confio en aquest Ministeri d'Hisenda perquè, a més, ens avalua i sap que amb cada avaluació Gandia té millor nota. I això és perquè fem compatible pagar el deute en seguir invertint en la ciutat, de manera que no es note o es note el menys possible el fet que Gandia torni l'any que ve, en aquest 2024, 8,5 milions d'euros de deute
que es diu impronte. Perquè, com acaba de dir, la realitat és que el Ministeri d'Hisenda ara ha d'avaluar este projecte. Vostè posa la mà en el foc de que no van a traure cap pega? Sempre ens fan alguna correcció, sobretot vinculada al capítol 1 i 2, que són les despeses estructurals dels pressupostos municipals. Jo confio que no hi haurà massa matisos, especialment perquè en les últimes setmanes, abans de remetre el projecte de pressupostos, que hem esperat a fer-lo, a tindre les dades concretes de liquidació de la participació de Gandia en els tributs de l'Estat i algunes coses més, he estat en contacte amb la directora general del Ministeri d'Hisenda per intentar quadrar bé els paràmetres en companyia de l'equip tècnic i del regidor d'Hisenda abans d'enviar aquest projecte de pressupostos. De tota manera, estem més que monitoritzats, no només perquè els informes van passant puntualment per el plenari i se van enviant al Ministeri, sinó perquè tenim també aquest ànim d'ordre econòmic en tots els aspectes, tan importants en les despeses com en la via dels ingressos, on hem fet possible bonificacions. I això és possible perquè sabem quadrar els comptes i sabem imprimir aquest paràmetre d'ordre en tots els aspectes. Enguany és el primer any en què els ciutadans han notat una rebaixa del seu rebut de l'IBI de fins al 5%. A més d'aixes bonificacions a les plaques fotovoltaiques, als vehicles elèctrics o les que ja hem anunciat que demanarem enguany per a les promocions d'obra nova amb el 95% de bonificació de l'ICI. Tornem a un projecte del que ja hem parlat en esta entrevista, el que feia menció vostè anteriorment, la CB60. Més enllà de la implicació de les institucions i les administracions que han de poder sufragar el cost d'esta obra, també seria desitjable un major consens, cosa que no existeix ara mateix? No només seria desitjable, és imprescindible. Jo crec que totes les infraestructures tenen impacte, del que se tracta és de mitigar-lo, i no només de mitigar-lo, sinó de garantir que farem compatible aquesta viabilitat de les infraestructures amb la viabilitat futura del nostre territori i de la nostra comarca, i prova d'això és que la declaració d'impacte ambiental està superada. Però és de veres que el consens sempre és necessari, i jo diria que imprescindible, perquè la CB60 no és una carretera sola per a Gandia. La CB60 és la connexió de la nostra comarca amb el corredor mediterrani i amb el nucli interior de carreteres. Però com s'aconsegueix aquest consens? Perquè les distàncies són evidents. Bé, ahir hi ha dues coses. La primera, nosaltres ens hem oferit a la conselleria per a intentar traçar fòrums de diàleg on estiguen tots els actors implicats, totes les administracions i tots els territoris per on passa la carretera. I a partir d'ahir és la Generalitat qui ha de liderar, en companyia de la Mancomunitat, aquest necessari consens i aquest necessari diàleg. A mi el que no m'agrada és la incoherència. No se poden estar defensant infraestructures de major impacte que la CB60 i centrar-se soles en l'impacte d'una infraestructura al seu pas per la comarca de la Safor. La declaració d'impacte ambiental és favorable. Si a partir d'ahir hi ha que fer més coses, fem-les. Però del que es tracta és no d'ancorar-se en debats falsos, sinó de pensar en la competitivitat futura de la nostra comarca, de l'economia, i no només de l'economia, dels projectes de vida i dels projectes familiars. Uno no pot estar defensant la CB60 i demanar un tren a Dénia quan tot el món sap l'impacte d'una infraestructura ferroviària al seu pas per la comarca i al seu pas per la marxa. O una cosa o l'altra. Jo crec que hem de ser coherents en els debats públics, no hem de ser maniqueus, no hem de ser demagògics en els plantejaments, no hem d'anar a plantejaments d'extrems, i el que hem de demanar és el màxim consens possible per avançar d'una vegada per totes en algo que tot el món fa uns anys tenia clar. Jo vaig estar en el projecte, en la presentació del projecte de la CB60 fa uns anys, i estaven totes les forces polítiques aplaudint en les orelles. No sé què ha canviat respecte d'una infraestructura que té una declaració d'impacte ambiental favorable. Què passa amb l'espai sanitari del Roig de Corella? Passa que hi ha un conflicte entre l'empresa i la conselleria, tant en el govern anterior com en el govern actual, per la liquidació, del contracte. És un conflicte més que tècnic, jo diria econòmic, per saber com se liquida el contracte i de quina manera l'empresa liquida amb la conselleria el que se resol després d'una infraestructura que ha tingut vaivens, perquè com totes les infraestructures públiques ha estat en el context de l'increment de preus, de l'encariment de l'obra pública i de tot el que hem viscut fluctuant en uns marges d'incertesa molt grans, per altra banda, res que no afecte també a la resta de sectors econòmics en els últims anys de l'obra pública. Jo vaig tindre una reunió fa unes setmanes amb el secretari autonòmic de Sanitat per a dir-li, primer, que li havíem enviat una petició de recepció parcial, almenys, de l'edifici de salut pública i de la plaça per a que se poguera obrir. Me van dir que, bueno, a banda de demanar una recepció parcial, el més coherent era esperar a una recepció total de l'espai, és a dir, no sols
de l'edifici de salut pública i de la plaça, sinó de tot el conjunt de metres quadrats dels diversos edificis. I el secretari autonòmic va comprometre una data, que era la primera setmana de desembre, les primeres setmanes de desembre, per a obrir l'espai en el seu conjunt. És evident que això no s'ha produït. És el que anava a dir. És evident que aquest compromís no s'ha produït. Anem a veure amb l'inici de l'any què passa, però bueno, jo crec que, si no totalment, hi ha una petició de Gandia enviada per mi al director general, que és obrim salut pública, comencem a traslladar allí serveis, obrim la plaça per a que l'Ajuntament la puga mantindre, perquè ja està havent deteriorament d'alguns dels elements nous, i almenys fem que l'edifici i el conjunt del barri comencen a funcionar. En quin estat està la Ciutat de la Justícia? Avançada, jo crec que en els primers mesos de l'any, els tres primers mesos de l'any acabarà la infraestructura. El termini que ens hem marcat amb la conselleria és abril, per al, no sols l'acabament, també la dotació, el mobiliari, i que l'Ajuntament faci els deures, com així anem a fer-los, sobretot en l'increment de zones d'aparcament en el districte de Santa Anna i en el conjunt de la nova infraestructura. I jo crec que anem a tindre, dels xutxats més col·lapsats, probablement anem a passar als millors xutxats de la Comunitat Valenciana i d'Espanya, i això és gràcies a un esforç inversor del govern anterior, a una aposta de l'Ajuntament. És l'Ajuntament qui ha assumit tota l'execució de la infraestructura, a més en un sistema que jo crec que és modèlic de delegació de competències, i anem a estrenar un bon Palau de Justícia. Però els plaços de l'execució s'estan més o menys complint, no? Sobre els endarreriments que ja teníem, sí. Ahir hem patit modificar de contracte, endarreriments, però l'empresa sempre va dir que, tot i els endarreriments, podria complir sobre els nous terminis una vegada s'havia modificat el contracte. Així és que sobre els últims plaços previstos, sí, ahí anem en temps i anem en forma. Per tant, de quina data parlaríem? De què poguera posar-se en funcionament ja? Bueno, abril seria la data límit de dotació de tota la infraestructura, i ahí depenem de, en un acord en la Comunitat de Justícia, de quan se vol fer el trasllat, de quin és el millor moment per a la comunitat judicial, el moment que entorpisga menys les funcions de la comunitat judicial i de les autoritats judicials per a poder fer aquest trasllat. El Gandia Arena era un dels projectes estrella del programa electoral del Partit Socialista, i el Gandia Arena ha desaparegut ara dels projectes immediats. Què ha passat? Bueno, no ha desaparegut. Ahir no només hi ha una aposta important del govern per fer el pavelló, sinó que hi ha un compromís que jo adquirisc davant de tots els ciutadans, perquè a més és una promesa que hem fet. Esta legislatura s'iniciaran les obres del pavelló Gandia Arena i serà una realitat esta infraestructura. Al pavelló Gandia Arena no li ha passat res més que el que a la resta d'obres públiques, en un moment d'encariment de preus i de marges d'incertesa molt grans per als costos de l'obra pública. No val el que se va projectar i pressupostar quan se va presentar esta infraestructura. Val prou més. Què hem fet? Primer, adaptar la infraestructura a la realitat del moment. Segon, garantir no només la viabilitat, sinó la realitat d'aquest pavelló, fer-lo possible. I tercer, seqüenciar-lo perquè no hipoteque l'economia municipal. Tot el món entendrà que, si han canviat les circumstàncies, l'Ajuntament s'adapte a les circumstàncies perquè les obres públiques no hipotequen l'economia municipal. Això, en el meu mandat, no va a passar. No veurem una obra pública que hipoteque l'Ajuntament. I si hi ha un risc que això passi, fem-lo en dues fases. I això és el que anem a fer. Vam traure la licitació i es va quedar deserta, perquè avui els costos no són els que se van preveure en tota la inversió que teníem i en totes les subvencions i ajudes públiques que s'han rebut per a la infraestructura. Així és que, una vegada queda desert, traurem la licitació del pavelló, d'acord amb l'equip redactor, d'acord amb el Departament d'Urbanisme, parlat amb la Generalitat i parlat amb la Diputació, per a fer-lo en dues fases. La primera, una fase de dotació i d'estructura, de manera que ja se puga utilitzar en la primera fase de construcció, i una segona on acabaríem d'equipar-lo i acabaríem de posar les grades per als grans esdeveniments. Però tranquil·litat amb el pavelló, perquè no només serà possible, sinó que serà una realitat d'esta legislatura. El que no farem serà que la realitat del moment de les infraestructures hipoteque l'economia d'esta casa. Té un problema Gandia amb l'estat d'algunes instal·lacions esportives? Gandia té un parc d'instal·lacions esportives que va ser modèlic fa 30 anys. I, sincerament, jo crec que anem a fer molt més en instal·lacions esportives, però anem a fer-ho d'una manera molt més visible del que ho hem fet aquests últims anys. Vol dir això que l'Ajuntament de Gandia no ha apostat suficientment per les instal·lacions aquests anys? No. Ahir hem estat al voltant d'un milió d'euros a l'any, en els anys d'una economia més complicada, d'inversió en instal·lacions. El que passa és que un milió d'euros en inversió en instal·lacions no és visible i no millora el repte que ara tenim en instal·lacions esportives. Jo vull anunciar que en les properes setmanes anem a presentar un pla d'inversions detallat
amb compromisos i sobretot amb la voluntat de resoldre necessitats que ara tenim en instal·lacions esportives, de manera que resolguem el més ràpidament possible totes les prioritats que se van tenint en cadascuna de les instal·lacions. Per què? Pues perquè necessitem tornar a ser aquesta referència en instal·lacions esportives que vam ser fa 30 anys. I ahir anem a superar en molt el milió d'euros que jo vaig comprometre en campanya electoral que superaríem de cara a poder invertir en les instal·lacions. Anirem a una despesa o a una inversió, millor dit, de vora 2 milions o inclús més de 2 milions d'euros per any en esta legislatura. La primera, parlàvem del pavelló. Per a no perdre aquesta subvenció, hem pactat amb la Diputació de València que de pavelló a pavelló, el que ara no se gasta immediatament en el nou pavelló, se gasta en l'actual pavelló. O sigui, de l'arena al pavelló municipal. De l'arena al pavelló que ja tenim, perquè tot el món entendrà que alhora que instal·lacions noves anem refrescant i millorant les que ja tenim. Acabem d'adjudicar el gimnàs d'halterofília, anem a adjudicar els primers mesos de l'any la xespa del Guillermo Olaue i estem pendents d'una subvenció per a la pista d'atletisme, no només el tartan, sinó també totes les instal·lacions on s'entrenen i se preparen els atletes de la pista d'atletisme. Però el més important, Gandia va anunciar un pla d'instal·lacions esportives que se farà efectiu en les pròximes setmanes, on estaran les prioritats, els compromisos i com se financien, de quina manera hem optès, o bé amb recursos propis o bé amb diners de fora, inversions per a les nostres instal·lacions, perquè volem tornar a ser referents. Jo crec que el que teníem és un dèficit d'inversió, sobretot no de la legislatura passada ni de l'anterior. Teníem un dèficit d'inversió de legislatures, per exemple, la legislatura del senyor Torró no se va invertir absolutament res en instal·lacions esportives, més que no en coses efectistes o en pistes que no serveixen per a res, com el camp de rugbi, que és com el camp que tenim en el poliesportiu, que no està homologat, i el que no farem serà caure en l'error de programar instal·lacions que no siguin homologades. Seguirem treballant per tindre les millors instal·lacions possibles. En el 2024 veurem acabat ja o en funcionament per fi el trinquet? No depèn de nosaltres, depèn d'un conflicte judicial. Gandia ha guanyat 3 contenciosos sobre el trinquet i ara tenim un on hi ha una sentència contrària als interessos de la ciutat, quan les sentències anteriors ens donen la raó, que havia interposat l'Ajuntament de Benirredrà per la demolició del trinquet. I jo he deixat ben clara una cosa. La demolició no és possible. Nosaltres creiem que això en aquest moment és inexecutable. Primer, perquè hem guanyat els processos anteriors i segon, perquè jo no faré com han fet altres governs, jo no desfaré el que no he fet per molt que jo no estigui d'acord. Jo no estic d'acord en com se va fer el trinquet, no estic d'acord en on se va fer el trinquet i no estic d'acord en les formes que se va utilitzar per a plantar als veïns de Benirredrà un trinquet davant de la porta de sa casa. Això invalida la infraestructura? No, perquè ahir s'han gastat molts diners públics que jo no puc malgastar i que no puc tornar. I no dec tornar tampoc, perquè s'han posat en un lloc i per a una finalitat concreta. El que vull és acabar amb el conflicte, buscar el marge d'acord, que jo crec que encara tenim amb l'Ajuntament de Benirredrà i sobretot amb els veïns afectats, als que he anat a demanar perdó, perdó en nom de la ciutat de Gandia per com se van fer les coses, però fet això, la meva obligació és que el trinquet se posi a funcionar i sobretot que no el tirem, perquè no hem vingut a desfer. I ningú entendrà que Gandia tire algo per molt que no estigui d'acord en el plantejament o en el com fer les coses. Jo espero que el més pront possible se produeixi un pronunciament judicial i que paral·lelament a això busquem una via d'acord amb els veïns per acabar amb l'últim dels contenciosos i més quan l'Ajuntament de Gandia ja ha guanyat tots els anteriors. Comença en unes setmanes Fitur i és l'aparador turístic on evidentment estarà Gandia i estarà la comarca de la Safor. En què pot créixer turísticament Gandia? Incidint en els valors de sostenibilitat i de qualitat, som la segona destinació de la Comunitat Valenciana en més setgeis de qualitat SICTED, i això parla molt bé de l'esforç de qualitat i de qualitat en destí que ha fet el sector en els últims anys, i som un dels destins turístics que més ha incidit en el valor de la sostenibilitat afegida al producte. I prova d'això és que ja tenim 3 plans de sostenibilitat turística, 2 pràcticament executats i un en marxa, que han canviat la fisonomia de molts entorns de la nostra ciutat i de la nostra destinació i que han incidit en aquests valors de qualitat i de sostenibilitat. Però podem créixer encara més en una idea que anem a remarcar en este Fitur, que és la inversió en Gandia, que Gandia és un destí potent per a invertir. Invertir en què? Primer, en equipaments que ens donen marge per a poder treballar més mesos a l'any en la platja de Gandia. Segon, en equipament urbà, aquesta transformació urbana que estem fent de la platja precisament amb aquest criteri de sostenibilitat perquè el nostre atractiu continuï creixent i tingui múltiples complements. I ahir també
la nostra arena i com la mantenim és un exemple per a tota Espanya, i també insistint en la diversificació del perfil del turista. Treballar tot l'any no només se fa en aquests equipaments o en aquestes inversions que anem a anunciar, sinó en noves instal·lacions. Si volem treballar més mesos a l'any, necessitem més places d'hotel. Tenim, comparativament respecte a altres destinacions turístiques, poques places d'hotel. I jo crec que anem a fer incentius urbanístics, anem a posar en marxa modificacions d'ordenances amb incentius urbanístics que ja hem aprovat, que facin realitat més inversions d'hotel i altres noves que en aquest conjunt i en aquest marc d'invertir en Gandia anem a fer realitat en aquest futur. Per no posar tots els ous en la mateixa cistella i no parlar sempre de turisme, en què altres sectors productius necessita Gandia millorar? Bueno, nosaltres necessitem millorar pràcticament... No necessitem millorar. Jo crec que nosaltres estem fent un esforç competitiu que ens dona bones dades macroeconòmiques i també micro. Hem crescut en ocupació hotelera, liderant l'ocupació hotelera de la Comunitat Valenciana més de 3 mesos aquest any. Estem en unes dades de reducció d'atur més altes que en totes les ciutats valencianes, fins i tot també en totes les destinacions turístiques. Les nostres dades de reducció d'atur de més del 15% ens situen en les millors xifres en els últims 15 anys. I això crec que està sent per no només aquesta visió de poder invertir en la ciutat, sinó aquesta determinació que té el govern de la ciutat de sentar les bases perquè la ciutat avanci amb col·laboració público-privada, però també amb aliances estratègiques amb tots els sectors econòmics. A partir d'ahir, sempre l'aposta va ser per fer millor el que ja fem molt bé. I baix aquesta filosofia i baix aquesta premissa hem parlat de turisme, però crec que també farem un esforç important en altres sectors econòmics i productius importants. Se m'ocorre el comerç, aquest pla als 100 persianes per ajudar als comerços que ja estan oberts i ajudar als plans de negoci de nous comerços que amb nous inversors vulguin i puguin establir-se en la nostra ciutat, i per suposat també el sector de la indústria. Jo crec que tenim poc pes del sector industrial en el conjunt de l'economia de Gandia. I anem a corregir això també, per a diversificar el nostre model productiu. Això és complementari a altres sectors on fem molt bé les coses, com en el sector turístic, i com a complementari, evidentment, anem a incidir en més sòl industrial per a que pugui haver més presència d'empreses i d'indústries en la ciutat de Gandia, perquè és un dèficit que anem a corregir. Fa uns dies, en la Copa de Nadal, quan es va dirigir als mitjans de comunicació, que hi estaven presents, ens va parlar de la vivenda com un dels assumptes que més li preocupava com a alcalde i que volia resoldre en la seva gestió. Com se pot resoldre aquest assumpte i quina és la realitat ara mateix de l'assumpte vivenda en Gandia? Bueno, les nostres competències, no vaig a dir que són limitades, tenim moltes competències, però estan marcades i arbitrades per la llei estatal, la llei de l'habitatge d'Espanya. A partir d'ahir, què anem a fer? Primer, compra directa de vivendes del Sareb. Hi ha massa vivendes buides del Sareb que l'Ajuntament de Gandia pot comprar per a seguir enriquint el parc de vivenda, que per altra part és un parc de vivenda pública molt gran, enorme comparativament altres ciutats valencianes. Per exemple, de quines xifres estem parlant? Més de 250 immobles en aquest moment en possessió de l'Ajuntament i creixent, perquè anem a incorporar immediatament una promoció nova de 14 vivendes del Sareb i així successivament gràcies a aquest pla ADA de la Generalitat Valenciana. Després, en el pla d'habitatge protegit anem a construir 67 vivendes més, 100 i alguna vivendes més en Santana en un projecte de cooperativa que ja ha estat adjudicat a una UTE. Això conformarà aproximadament 160-170 vivendes noves de protecció pública, però ahir vull anunciar una novetat dins d'aquest pla que per a nosaltres és prioritari per a resoldre un problema social i sobretot per a fer possible els projectes de vida dels nostres ciutadans. En el plenari del mes de gener aprovarem una mesura de mobilització del patrimoni municipal del sòl transformant-lo en patrimoni mixte. Què vol dir patrimoni mixte? Una mesura consensuada amb els promotors i amb els constructors, amb els que hem estat també dialogant, igual que amb la resta d'agents implicats aquests mesos, perquè en parcel·les municipals pugui haver un 60% de vivenda de protecció pública i un 40% de vivenda lliure a disposició dels promotors i constructors. De manera que impulsarem promocions noves. En un canvi d'obra, l'Ajuntament se quedarà part d'aixes vivendes noves per a enriquir el seu parc de vivendes públiques, però també els promotors i constructors podran impulsar obra nova. Jo crec que tenim un dèficit d'obra nova en els últims anys en la ciutat de Gandia, que amb esta i amb altres mesures de bonificacions d'impostos anem a corregir aquests anys. Amb quines xifres es quedaria ja satisfet José Manuel Prieto d'increment de percentatge, per exemple, del banc de vivendes? Amb una xifra que ens permetrà resoldre el gros que tenim de demandants de vivenda. En aquest moment superem el miler, i li parlo d'una dada que no tinc actualitzada,
de demandants de vivenda pública. Imaginem els que volen un lloguer assequible o aquelles persones que volen impulsar un projecte de vida i volen començar a fer-lo per el més prioritari, que és una vivenda, un habitatge. Jo crec que és un problema social i jo me clavaria en un jardí, però crec que la llei estatal no està resolent bé aquest problema social. És evident que hem de donar suport a totes les vulnerabilitats, però no hem de confondre això amb una inseguretat jurídica per als projectes de vida i per a les promocions. Un altre assumpte que també ha anomenat en moltes ocasions és el de la salut mental, la dels joves, la dels majors. Com se pot treballar aquest assumpte des d'una ciutat? Bueno, nosaltres no som competents en tot, no tenim competències en totes les coses, però jo me sent responsable de tot, tinga o no tinga la competència. I el problema de la salut mental no sols és acuciant, jo crec que ja és prioritari. No hem tractat bé en l'agenda pública el problema de la salut mental, hem confós la no expansió del problema amb el tabú, i de manera que no hem parlat d'un tema per a que no s'expandira, i el que hem acabat fent és invisibilitzant-lo, i crec que aquest propòsit d'esmena ha d'anar en tota l'agenda pública, des dels mitjans de comunicació als poders públics. A partir d'ahí, què podem fer? Jo crec que resoldre una qüestió que preocupa moltíssim als tutors, als professors, als pares, als centres educatius, i és una realitat de la que no vull amagar-me, el creixement exponencial d'autolesions, de conductes autolítiques, d'intents de suïcidi, de persones molt joves, agreujades sobretot en els anys de pandèmia. Nosaltres anem a fer, està aprovada en la Junta de Govern de la setmana passada, serà realitat en les properes setmanes, un conveni amb el Col·legi Oficial de Psicòlegs per a que psicòlegs professionalitzats atenguen en els centres socials de cada barri a totes aquelles persones joves d'una manera gratuïta, confidencial, evidentment, que senten que vulguin posar-se en mans d'algun especialista per a, bueno, tractar-se la seva salut mental o el seu entorn social o els condicionants que li han portat a tindre problemes mentals importants. I això va ser estratègic per a nosaltres, perquè una ciutat amb qualitat de vida, com crec que té Gandia, una ciutat que lidera en molts àmbits de qualitat de vida, com és Gandia, necessita reforçar-se en un aspecte dramàtic per a mi, que és el de la qüestió de la salut mental. En aquesta legislatura va fer una reorganització molt completa, comparant-la amb la que, per exemple, hi havia en legislatures anteriors, formant diferents macroàrees. Ja hi ha uns mesos de funcionament d'aquesta legislatura. Funciona a millor ritme l'Ajuntament, ara? Sí, estem no sols continuant aquesta velocitat de gestió que vam imprimir en els dos últims anys, sinó accelerant la gestió i fent-la compatible en una certa agilitat. Hi ha algunes coses pendents encara. Hem de fer un pla que anem a presentar també les primeres setmanes de l'any de simplificació administrativa. Encara podem ser més àgils en l'administració, encara podem resoldre els problemes d'una manera més immediata, i ser més àgils no vol dir ser menys garantistes, al contrari, vol dir ser més eficaços, i jo crec que anem cap ahí, anem cap a una administració que cada vegada més ràpidament i amb més agilitat vaig a resolent les qüestions que ens traslladen els ciutadans i ciutadanes. Amb algunes coses que crec que encara podem fer millor des de l'Ajuntament de Gandia. Però sí, estic en general satisfet, i això que soc prou inconformista. És de veres que encara hem de donar un cert marge al desplegament de totes les accions de cadascun dels departaments, però aprofitaré aquests primers dies de l'any per a planificar amb cadascuna de les àrees, per a marcar objectius de legislatura i d'any, per a que aquest compliment del programa de govern no sols siga efectiu, sinó siga escrupolós. Els ajuntaments sempre podem fer més, i jo crec que l'Ajuntament de Gandia encara pot fer millor algunes coses, però jo no me conformo en que liderem molt bones estadístiques d'atenció i d'eficàcia i d'interacció entre els departaments. Jo crec que podem funcionar encara millor i podem desplegar encara millor moltes de les nostres comeses, que són moltes. Content amb l'acoplament de l'equip de govern, la nova relació amb Més Gandia? Sí, en general content. No soc una persona de baralla ni de confrontació, però sí content de les noves incorporacions. Tenim un equip fort, tenim un equip preparat, cadascú en la seva àrea, en la seva especialitat, en la seva delegació, la que té dictada per mi i encomanada per mi. Però bé, anem a deixar també uns mesos de rodatge, veure com va el primer any de legislatura i seguir encara sent més ambiciosos per a poder encara
marcar encara més objectius als nostres regidors i regidores. Vostè sempre ha dit que li agrada arribar a acords amb l'oposició. Ara l'oposició, en aquest cas la del Partit Popular, li pot servir d'aliada per a obrir portes en altres administracions. Quina valoració fa d'aquests primers mesos respecte a aquestes relacions amb l'oposició? Bueno, la paraula és l'home, diem abuelo. Jo espero que, a banda de les bones intencions i de la cordialitat, hi hagi una voluntat efectiva traslladada als fets des del Partit Popular, que governa la Generalitat Valenciana, i també Vox, que té presència en el plenari i té conselleries que governen la Generalitat Valenciana. La relació és cordial, és bona, és fluida, conversem moltes vegades, pública i privadament, amb presència de mitjans o sense presència de mitjans. El nostre contacte intenta que siga fluid, i jo espero de l'oposició que estiga a l'alçada sempre de la ciutat de Gandia. A mi no me correspon immiscuir-me en processos interns de partits, no ho he fet mai, però sí demanar, abans que les sigles polítiques, abans que els interessos de partit, està la ciutat de Gandia. Jo espero que l'oposició ho entenga sempre, en les qüestions on ens puguem entendre i en les qüestions en les que ens costa més poder-nos entendre. El PSBB està en reconstrucció i José Manuel Prieto és l'alcalde de la ciutat més major governada per el PSBB. Reivindica un paper important en el nou PSPB, José Manuel Prieto? Reivindica i vull exercir-lo, no descuidant les coses de Gandia. Jo sempre he dit que les coses de partit no me poden llevar ni un minut de la gestió municipal, i no ho fan. Primer és la gestió de la ciutat i després les qüestions de fora de la ciutat de Gandia i fins i tot les qüestions de partit. Però és de veres que el Partit Socialista està en un moment molt important. Primer ha de definir el projecte d'alternativa, continuant-ho, jo crec que ha de continuar aquesta via valenciana del president Ximo Puig, els problemes dels valencians, les prioritats dels valencians, una agenda que siga visible en el conjunt d'Espanya i on la Comunitat Valenciana ha de liderar un projecte important, però és de veres que aquesta via valenciana s'ha d'actualitzar amb idees noves, amb persones noves, amb un projecte nou que siga alternativa al projecte del president de la Generalitat i, des de luego, que singularitzi el fet valencià, la realitat i la pluralitat i la complexitat de cadascuna de les ciutats i de les províncies de la Comunitat Valenciana amb una vocació. Nosaltres som un partit de majories, i si en Gandia hem sigut capaços de ser un projecte de majories, que ens vote molta gent que possiblement no compartisca tots els nostres valors, però que sí que s'identifiquen una manera d'entendre la realitat, de fer les coses, de traçar les prioritats i el rumb, si hem sigut capaços de fer això en Gandia i en molts altres territoris, jo crec que anem a ser capaços de fer-ho en la Generalitat Valenciana. I això és el que hem de fer. La resta són components orgàniques, picabaralles, candidatures que jo crec que és massa pronta per a poder evidenciar, ja parlarem d'això les properes setmanes. No tinguem tanta pressa per la component orgànica, perquè vam estar 20 anys en l'oposició perquè estàvem tot el dia barallant-nos entre nosaltres. Jo demanaria unitat, unitat d'acció i molta fortalesa al Partit Socialista de la Comunitat. Però es veu en algun lloc, José Manuel Prieto? No, jo me veig d'alcalde de Gandia, solament d'alcalde de Gandia. Jo estic en aquest moment en l'executiva de la Comunitat Valenciana. No sé si estaré en la pròxima o no, però des de luego jo sempre que he estat encantat i amb molt de gust de poder aportar en el projecte autonòmic, però que això no me lleve mai ni un segon de gestió en Gandia. Dels noms que han aparegut com a possibles líders del socialisme valencià, ja té clar José Manuel Prieto en quina línia aniria? Jo sempre he tingut clar en quina línia aniria. Jo la línia que he seguit sempre no m'he amagat mai. Jo he estat molt vinculat a la manera de fer les coses i a la manera d'entendre la política i fins i tot la vida del president Ximo Puig. Jo soc del president Ximo Puig i no m'amague d'això. A partir d'ahir, com s'entenga el futur del partit, d'ací 3 o 4 o 5 setmanes me tornes a fer la pregunta, però jo crec que part important del que vaig a ser el Partit Socialista s'entén i s'explica gràcies a l'aposta que Ximo Puig va fer per un projecte polític i per una generació de persones entre les que me trobo jo mateixa. Però és evident que, i mirant la foto de sobretaula que té José Manuel Prieto així, que hi ha una persona de Gandia molt implicada, diguem, en aquest procés i que així a Gandia, evidentment, no passa desapercebuda. Bueno, la Diana Morant és amiga, ha estat alcaldessa, jefa meva molt de temps, i això de ser jefa d'una persona, pues te marca, i és ministra del govern d'Espanya, l'única ministra valenciana. Jo crec que això són credencials suficients per a que Diana Morant tinga també opinió sobre com fer les coses i criteri, com sempre ha tingut, al llarg de la seva carrera política. Jo no puc parlar per Diana Morant, però
supose que igual que jo tinc una opinió sobre com fer les coses en el Partit Socialista, ella també podrà exercir amb criteri propi una opinió vàlida sobre quin rumb hem de seguir en la comunitat. José Manuel Prieto, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i molt bona nit.